Hola, ya lo vemos, una nueva edición para la de Sport, que se llama The Shows y Adana de Noviembre. Y en el día de hoy van a descontar música con la que Shana la porta Circa Vita, la canción rock nominada Sin. También parlarem de Morsemes, parlarem del Villarreal, porque Mario Gaspar está nominado jugador sin estrellas del Villarreal del mes de octubre. También parlarem del jugador del Submarino Get, Samu García, que dijo que se adaptanse poco a poco al Villarreal. En el sumario también parlaré de las actividades que andaban en provincia, pero el partido de Lliga, Villarreal e Ibada, que es el super de Menche, como también reconocerem al infantil C del Villarreal. En el club esportivo Asillo será protagonista Jesús López, como también parlaré de Impulso de Adre. También verá el mundo del motor, del rally, como parlaré del piloto Joan Barreda, como también parlaré del Valencia Club de Fútbol, que arriba una corda en el rayo, pero el asesino de Joel Rodríguez, como también si era protagonista el Llevant Unió Esportiva. Tot així més, allà de Super Minuts, així, en Parlem d'Esport, comencem. I amb la cançó que sonava, una cançó de rock, pues era avui el punt inicial en el que és ja el programa número 86, així en actualitat diària, i ho fem parlant de l'actualitat pel que respecta al Villarreal. Doncs bé, dir-vos que un dels jugadors, com és el cas d'un dels jugadors que més porta de temps en el Villarreal, com és Mario Gaspar, ha estat denominat jugador 5 estrelles del Villarreal del mes d'octubre. Recordem que aquesta iniciativa es porta a terme cada mes i en aquest cas el jugador Mario Gaspar s'ha anomenat jugador 5 estrelles per la seva trajectòria, el seu bon joc i també el seu pas per la selecció espanyola, on en els dos partits que ha jugat ha aconseguit marcar dos autèntics golaços. Dir-vos que aquesta campanya dels 5 estrelles del Villarreal, de Mau, es porta a terme mitjançant el Twitter i els que voten són l'afició del Villarreal. Més a més, parlem de l'infantil C del Villarreal, que continua ingressant, continua guanyant i continua a poc cap al liderat, cap a l'èxit. Doncs bé, coneguem una mica més els integrants d'aquest equip. L'infantil C porta el camí correcte. Els joves talents, guiats per Vicente Girona, continuen creixent a passos agigantats en la categoria en la que els demés equips es superen l'edat, però no en il·lusió i fan per triomfar en el món del futbol. Fa tan sols uns mesos estaven jugant a futbol 8 en un camp de reduïdes dimensions i ara s'estan acoplant al terreny de joc de futbol 11. Poc a poc s'estan sentint millor i aconseguint millors resultats, algo que no preocupa en excés al seu tècnic, degut a que el més important és la formació. L'infantil 7 té una curiosa tradició: cada vegada que guanya un partit, dos dels seus jugadors ballen el vestuari per a celebrar-lo. Sens dubte, una autèntica pinya. Pinya i que es fa ferma cada jornada, sobretot en els entrenaments. Han parlat de Mario Gaspar, també de l'infantil 7 del Villarreal, i ara canviem de tema perquè també cal parlar de Juan Ibiza, una dècada en la cantera grogueta del Villarreal. El coneguem una mica més. Va arribar al club sent un xiquet i s'ha fet home vestint els colors del Villarreal. Juan Fernández Ibiza porta una dècada formant-se en la cantera grogueta i actualment ja és un dels capitans del Villarreal C, que està deslumbrant en tercera divisió. Com porta tant de temps, per això el Villarreal li reconeix la seva gran trajectòria. I també cal parlar de Club Groguet, perquè organitzen una activitat, en aquest cas una activitat de cinema, i conviden els més venuts a anar a veure el viatge d'Airlo amb el Club Groguet. És l'aficionat més jove del seu marit podran gaudir el proper dissabte, 21 de novembre, d'una experiència única. Gràcies a la Villarreal, el club en col·laboració amb el Cine Sucre de la localitat portarà a Hermes Menús a gaudir de la pel·lícula El viaje de Airlo. Thank you.
Escoltava en part el tràiler d'aquesta pel·lícula, El viatge de l'Arlo. Dir-vos que el proper dissabte 28 de novembre, en una sessió especial, les 11 del matí, els aficionats més joves del Villarreal podran anar a veure aquesta pel·lícula. Per inscriure's, tenen el correu groguet@villarrealclubdefutbol.es. I continuem parlant d'altres temes pel que respecta al Villarreal Club de Futbol, perquè també dir-vos que comentar-vos el pla d'activitat de l'endavant província, perquè ja estaven preparant-se, la setmana passada va haver descans per les eleccions, però aquesta setmana ja estan preparant-se el 100% per al partit. Aquest proper diumenge, en el Madrigal, les 4 de la vesprada, partit de Lliga BBVA, Villarreal e Eibar. Els aficionats del Villarreal que acudeixen al Madrigal per animar el seu marí en el partit de Lliga del pròxim diumenge contra l'Eibar tindran també l'oportunitat de gaudir de tots els atractius que ofereix el Calaix Ibers, la Salsadella i Santa Magdalena de Pulvis, ja que les tres localitats que s'han d'engués seran protagonistes de la iniciativa Endavant Província, nascuda amb el propòsit de promocionar el turisme en la província de Castelló. Per aquest partit, el club el Villarreal ha preparat una sèrie d'activitats previstes amb la finalitat d'anar a conèixer les localitats de la comarca del Baix Maestrat. Doncs bé, totes elles es faran el dia del partit, el diumenge 22 de novembre, a les 2 de la vesprada, menjar oficial de les directives, també a les 2, en els portants del Madrigal es instal·laran carpes per a que els aficionats puguin gaudir de tota la informació turística de les localitats. A les 3 de la vesprada, arribada del millar d'aficionats de les 3 localitats convidades per al club, que volen el partit en directe a les grades del Madrigal, a les 3 i mitja de la vesprada, desfilada en la xesma del Madrigal, previa al partit, a les 4, partit de Lliga, Villarreal-Eibar, i els 3 alcaldes que assistiran al partit ho podran veure des del palco viu del Madrigal, acompanyat del president del Villarreal, de Fernando Roig. Al descans del partit, a les 6 i mig quart, descans del partit, i el videomarcador oferirà un vídeo promocional turístic sobre el Calaix Ibers, la Salsadella, com també Santa Magdalena de Pulvis. I després, també durant el descans del partit, a les 5 menys quart, segona desfilada per la xespa de Madrigal de la banda de música conjunta. I tanquem la informació del Villarreal del dia d'avui i ho fem parlant de Samu García, perquè està posant-se a punt i assenyala en declaracions que ha fet avui en sala de premsa que està preparant-se i està a poc millorant el seu nivell. Diu que està treballant dur per estar al seu millor nivell. Escoltem el que ha dit avui Samu García. Sí que es verdad que en esos últimos partidos nos estaba faltando presencia arriba y bueno, un poco de profundidad, pero nosotros todas las semanas estamos trabajando para seguir mejorando porque bueno, nos queda mucho que mejorar. Este año el Eibar empezó igual de bien que el anterior, como tú dices, bajo el ritmo un poco en la segunda vuelta y bueno, sí que es verdad que el presupuesto sí que andan un poco más bajo que los demás equipos, pero bueno, son 11 jugadores igual que el otro equipo y trabajan mucho y por eso están sacando varios puntos, la verdad. Me estoy acoplando poco a poco, sí que es verdad que me está costando un pelín más, pero bueno, pues también a raíz de la lesión y todo en general, bueno, por el grupo no me puedo quejar porque me acogieron muy bien, a mí, tanto a mí como casi personalmente, y bueno, y yo pienso que me falta un poquito de confiar en mí. Sí que es verdad que quiero estar cuanto antes para pelear el puesto como todos los compañeros. Yo en el filial, pues también de Málaga jugaba de segundo punta y alguna vez que otra en Málaga me utilizó Javi de segundo punta, así media punta. Bueno, yo donde me ponga el míster lo voy a intentar hacer lo mejor posible, que sea bueno para el equipo. Y en el centro me siento muy cómodo, sí que es verdad que bueno, que el míster lo que no quiere es que recibamos de espalda y una de las cosas que yo hacía en el Málaga venía a recibir mucho de espalda y no le gusta, eso es lo que tengo que mejorar y bueno, y sí que me siento muy cómodo cuando tengo gente alrededor. El Eibar es un equipo que se encierra bien atrás, no deja espacios, corre mucho y bueno, sí que va a ser un partido muy difícil porque también el campo nuestro no es muy grande y bueno, eso puede ser que nos perjudique a nosotros, pero bueno, como ya te he dicho antes, tenemos que ganar los 3 puntos como sea en casa. Sí, es una semana muy importante como cualquier otra, así que es verdad que bueno, tenemos un partido importantísimo también en Europa League, pero bueno, antes tenemos el partido frente al Eibar, intentaremos sacar los 3 puntos, al igual que el de Europa League, porque yo creo que ganar esos 3 puntos de Europa sería muy importante para intentar coger el primer puesto. Aquestes eren les paraules de Samu García. Recordem que va vindre
aquel jugador, també amb Samu Castillejo en el mercat de fitxatges de l'estiu. Anem amb els temes, parlem del Club Esportiu Castelló, perquè tenim diversos temes que contar-vos. Comencem amb els partits que disputaran aquest cap de setmana els diversos conjunts de la cantera del Castelló. Després d'una última jornada saldada amb 13 triomfs per part del planter del Castelló, torna la competició aquest cap de setmana amb el juvenil A de Divisió Nord que repa l'Urocà Múrcia per tractar de sumar 3 punts i rectificar una trajectòria que acceptable la màxima categoria nacional. Complicar partit tindrà el juvenil B a casa del Roda. En Roda B, a primera regional, i trobada a casa el juvenil C, de tercera regional, a la recerca de la primera plaça en el seu grup. En la categoria cadet de l'equip A, en la lliga molt igualada, diversos equips optant al màxim, juga a casa de l'Esportiu de Vila-real. Igual que l'infantil A, els equips B de les dues categories reben a Rafalafena per tal de repetir com van fer el A el triomf de panel mateix equip del Castelló. En el futbol 8, torna la competició de la Lliga a l'EBIA, després d'haver aconseguit a Pulsó la seva classificació a la següent fase de la Copa Federació. Jugaran en Rafalafena amb el propòsit d'aconseguir la victòria i seguir de prop de primer toc i Salesians del Burriana del grup A1. La Levi B, líder del seu grup, rep el Sant Llorenç i el C tindrà un complicat partit davant dels taronges del primer toc, encara que l'equip espera mantenir la bona tònica de sortir-se 2 partits a domicili. En categoria Benjamí, el conjunt A, que s'ha guanyat una gran temporada, rep el Rafalafena. El B rep el San Lorenzo, el C al primer toque, en un partit amb la primera plaça del grup C en U en xoc, i el D es desplaça a Nules, quan esperen Benjamín Chuguen, 2 equips fora, amb l'objectiu de trobar-se amb la victòria Honda i Villarreal davant l'Esportiu. Aquests són, de forma ràpida, els partits que tindran doncs, aquest cap de setmana els conjunts de la cantera del Club Esportiu Castelló. I també cal parlar de teatre perquè el conjunt albinegre amb Impulsa Teatre. Impulsa Teatre imparteix una jornada de lideratge a la plantilla del Castelló. Els jugadors del primer planter de l'equip del Castelló van rebre la setmana passada la visita del Crevillà de Castalia, una jornada de lideratge amb el patrocini de la divisió professional d'Impulsa Teatre, col·laborador del Club Esportiu Castelló. La jornada i taller d'habilitats per al lideratge ha estat impartida per Francisco García Pagán, directiu de FIAT Assegurances, amb més de 20 anys d'experiència creant, organitzant i liderant organitzacions empresarials des del lideratge. La jornada, que es va celebrar la setmana passada, va pretendre que reforcés el lideratge de tota l'estructura del Castelló i reformar la cohesió d'aquesta amb la finalitat comú d'assolir l'èxit. Per a més informació, podem visitar la pàgina web d'Impulsa Teatre, www.impulsaprofessional.es. I per a tancar la informació per el que fa el Club Esportiu Castelló, dir-vos que el proper diumenge, a les 12 del migdia, en Castalia, partit de Lliga de tercera divisió del grup C, enfrontarà al Club Esportiu Castelló amb el Torre Levante. Doncs bé, el Castelló té una baixa segura per al partit d'aquest diumenge. Es tracta de lateral esquerrà Benassud Jesús López, que es va lesionar en l'entrenament matinal del dimecres a l'estadi Castalia. El jove futbolista, fitxat a l'estiu president del Borriol, pateix una contractura a l'esquio de la cama esquerra. És la primera baixa que té el tècnic Quico Ramírez per a aquesta sida. La resta de futbolistes, en un principi, estan tots a la seva disposició per intentar guanyar el tercer partit consecutiu, una cosa que no ha aconseguit l'esquadra albinegra en tot el que va d'aquesta temporada 2015-2016. Més temes, dir-vos que l'Ajuntament d'Almassora reobri parcialment les fitxes municipals de tenis, tot i que les obres no estan concloses. I parlem de rally. El pilot Joan Barreda serà el capità de l'equip Honda en el Rally Dakar 2016. El pilot de Torreblanca, Joan Barreda, serà el capità de l'equip Honda i l'home fort de la companyia per aspirar a guanyar la prova sud-americana. Honda va deixar clar que va anar per el Dakar i que han fet un esforç terrible per evolucionar la moto per estar a l'altura o fins i tot per sobre per a dalt del KTM. L'absència de Marcoma i el Lecí
Després se situa Joan Barreda com a favorit per guanyar la prova en la que se decidió. En l'equip les sortides de Laia Sáenz i Helder Rodríguez han estat pal·liades amb experiència. Michael Metz i Paulo Sessi seran els principals suports de Joan Barreda i Paulo González a ser els líders de l'equip. Finalment, la polèmica sortida de l'última hora de Jeremies Israel per qüestió de patrocini ha estat suplerta per un jove nord-americà anomenat Ricky Brabec. I continuem parlant de més temes, en parla del Villarreal, del Club Esportiu Castelló, com també de Rally. Doncs bé, ara parlem de el Llevant. Una derrota i un empat són els precedents del Llevant Esportiva al Molinón en la màxima categoria. La història és bastant recent, tot va esdevindre l'últim lustre, els últims 100 anys. El feu del Molinón ha acollit al llarg del registre històric que segle anglès confirmacions en l'univers i la màxima categoria. El serial de ser duels forma part de la memòria del curs 2010, 2011 i 2011-2012. El novembre de 2011, les hores que conduïa des de l'interior de la banqueta Luis García es van posicionar al Coliseu Azur. Felipe Caicedo va inaugurar el marcador en el tram definitiu. També va guanyar l'Sporting de Gijón en la temporada 2011-2012. Com diem, una derrota i un empat són alguns dels precedents de el Llevant Uniesportiva en el Molinón. I parlem del València Club de Futbol, que arriba a un acord amb el Rayo Vallecano per la decisió de Joel Rodríguez. Joel Rodríguez estarà cedit fins al 30 de juny del proper any 2016. I ara movem per a la part del poliesportiu, movem per a parlar de l'amic del bàsquet, que aquest proper dissabte, a les 8 i mitja de la vesprada del Ciutat de Castelló, rebrà el Palma Air Europa. Avui ha parlat en sala de premsa el tècnic de l'amic Toni Ten. L'escoltem. Si empezamos, sin desmerecer a nadie y sabiendo la dificultad de todos los partidos y más, vamos con nuestros planes. Pero sí que es verdad que esta parte del calendario tenía muchos partidos muy complicados contra los equipos favoritos, los mejores equipos de la liga, que se ha gustado mucho. Y ahora vamos contra otro de los 3, 4, 5 mejores seguramente. Sin duda, ¿no? O sea, para, que ya vino aquí en pretemporada, ya lo vimos en pretemporada. Yo creo que pretemporada fue un partido diferente a lo que esperamos en ser sábado. Nosotros veníamos de unas malas semanas y de muchísimos problemas y no acabamos de convertir un poquito a la competición ni con las sensaciones. Pero sí que te da un poco, bueno, te da un poco la visión, te da un poco quién es ese equipo y cómo puede llegar a jugar ese equipo. El MVP de la Liga, con el Chiquillén, y con los mejores bases, con el Uriz, y Alvarado, y el Urán, que lo está haciendo muy bien, no teníamos duda de los que lo conocíamos, que fue ese mejor importante, San Lucas, que ya es muy importante en la Liga, por Miki Felipe, creo que vuelve, se una lesión y no había tenido con el tobillo, bueno, pues Méndez, también lo conocemos de Ávila, jugador muy serio siempre, y Sabal, pues no, son un poquito los 8 jugadores que están vivos, porque también están teniendo problemas de lesiones igual que nosotros. Junto a Carrera no operó esta semana y el otro americano que yo todavía no se jugaba, ha fichado a otro cuarto. Al final ya acabó con un muy buen equipo, con muchísima facilidad para anotar, con muchísimo talento, con un cuadro absoluto y totalmente determinante en la liga con los Richie Guillén, y que por más años que tenga cada año está más joven y sigue haciendo más cosas, haciendo más puntos y siendo más fiable y tiene más control de porcentaje. Y bueno, pues otra vez de poder llegar a este partido con sensaciones y con aspiraciones de poderlo competir y de por qué no, de poderlo luchar y de por qué no, de poderlo ganar, pues bueno, pues me hace seguir o nos hace seguir estando en esta nube continua desde que empezó la liga. En Palma, y yo creo que somos capaces de competirle, yo creo que siendo capaces de competirle, podemos estar en partido y yo creo que estamos. Nuestra visión de las cosas, nuestra actitud frente a los partidos de últimamente, y pues eso va a caber, eso les puede afectar de la forma de ganarse libre, ganar poste bajo, ganar mucho
Sí, a mí va a depender un poquito de las sensaciones que tenga durante los tres partidos. La resonancia, bueno, como tú indicabas, todo ha salido positivo y no hay nada raro, ni nada roto, ni nada malo a destacar. Simplemente hay un edema óseo que, pues, que tenemos que ir tratando mucho y bien con los fisios. Y bueno, conforme vayan evolucionando sus sensaciones y nos vayan contando tanto los servicios médicos como él, lo iremos entrando en no ha parado o bien haciendo un tipo de ejercicios u otro. Es muy buen profesional con muchísima dedicación. Y bueno, iremos viendo. De momento es indefinido. No sé decirte si van a ser dos partidos o si van a ser seis partidos. No sé si decirte si van a ser. Y también mandaba un mensaje a la afición. Nos está pasando para seguir trabajando, para seguir creciendo, para que no haya problemas para salvarnos, para disfrutar, para hacer disfrutar. Bueno, pues todo esto, todo este inicio que nos dé buen rollo, nos dé buenas sensaciones y nos dé, sobre todo, nos está marcando el camino que tenemos que seguir. ¿Qué mensaje mandarías a la afición para que el sábado volviera a venir al Ciudad? Bueno, el primero es que vean el Madrid Barça si lo quieren ver, porque lo hemos puesto muy bien en el horario, se lo hemos modificado para que lo vean todo, y que hagan una tarde deportiva, ¿no? Una tarde deportiva viendo el clásico si quieren verlo, y después el clásico de Castellón, que es el Ajax, y que vengan a verlo, ¿no? La verdad es que yo siempre lo digo y lo repito, que es muy importante para nosotros el público. Y bueno, últimamente hay un ambiente extraordinario. O sea, podemos ser, no os cuento, pero podemos ser 1800 o 2200, pero el ambiente es extraordinario. Cuando aprieta el público, aprieta. El otro día fuimos a Lugo y una afición ACB, una afición histórica y una afición tal, una afición cual. Yo no digo que sea mejor ni peor, pero o sea, no digo que sea peor que nuestra afición, evidentemente, pero mejor tampoco. Oye. Así que. Para mí son los mejores, de las mejores aficiones, el mejor ambiente y nos ayuda mucho, sobre todo que nos ayuda mucho. Esto es complicado, pero el otro día lo decíamos ya en rueda de prensa, pero bueno, lo repetimos. La remontada de Coruña, pues hay un porcentaje de éxito, hay un porcentaje de culpa que es de la gente que nos empujó a trabajar durante toda la segunda parte para poder remontar. Así que vengan, por favor, que con ellos será difícil ganar, pero sin ellos va a ser imposible. Me diremos que Eric Sánchez y Cimino Wolves irán baixes ver aquest partit, per les seves respectives lesions. I també fem un repàs, com sempre, per el que porten els principals diaris esportius en el dia d'avui. El diari Marca, qüestió d'orgullo, parla del Real Madrid, com no podia ser d'altra manera, com també parla del Fútbol Club Barcelona i del clàssic d'aquest proper dissabte. El diari As, Blatter i Platini, siguen suspendidos. També parla de Keylor, que ja s'ha preparat per a partir de Madrid-Barça, com també parla de l'apel·lació de la FIFA, que rebutja els seus recursos. Ara estan pendents del DAS. I tanquem el Mundo Deportivo. Parla i dedica la seva portada a Lionel Messi, al Bernabéu. Anem tancant ja. El parla d'esport d'aquest dijous dia de 9 de novembre. Ho fem escoltant música, com sempre. Ho fem escoltant la cançó que es ve, que s'anomena The Long No, quinta porta Arrow. I abans d'acomiadar-nos, ja recordem com sempre que tenen al seu abast per a continuar informats les nostres habituals vies de contacte en Facebook Actualitat Diària, en Twitter, @en-extra i també la web del diari www.actualitatdiaria.com. Amb la cançó del grup The Long Now, anomenada Arrows, una cançó de rock, tanquem el Parlem d'Esport d'aquest dijous dia de 9 de novembre, en el que han parlat de molts temes, del València, del Llevant, del Rally, de Joan Barreda, també han parlat de la Major Bàsquet, han tingut com a protagonista a Toni Dent, a banda han tingut altres temes esportius,
que han hecho noticia en el día de hoy. Res més, el serem demà, demà divendres, a una nova edició de Parlem Esport. Gràcies, descansen, fins demà.